com anem? Benvinguts a l'Aldia Esports. És un dimecres de bàsquet una miqueta diferent, perquè també tindrem molt d'handbol i hem dit, Carlos, queda't a casa. I així avui podem, Carlos Tobalín, el nostre especialista del món del bàsquet, queda reconvocat per la setmana vinent i avui fem una miqueta de match en blanc perquè tenim molt d'handbol, partit fora de casa de l'handbol Ribes, de Lliga de Divisió d'Honor Plata, categoria estatal, i també, precisament, del sènior masculí de l'handbol Ribes, que va acabar victòria. Per tant, el bàsquet a la segona meitat del programa. Abans, Jordi Martí Tor, què tal, com anem? Molt bé. Ets el meu nou especialista de bàsquet? Imagina't. Imagina't si anem bé. Em preguntaràs el factor X? Sí, no saps ni el que és el factor X. No, però... És a dir, el factor X com a concepte és el meu mòbil, endavant. El factor X com a concepte no saps el que és? No. Existeix en tots els esports, el que passa que els del bàsquet són una miqueta més xuleres i el fan servir. És aquell factor determinant i a vegades inesperat. Per exemple, tradueixo i ho traduiré en futbol perquè no t'exploti el cervell. En futbol figura que qui ha de fer els gols del Barça són, doncs, jo què sé, Lewandowski, no sé què. Doncs el factor X pot ser, doncs, jo què sé, les rematades de cap de Koundé que li donen dos partits seguits al Barça. Val. No et pallis la cara aquesta, ho has entès o no? Ho he entès, el factor X. Que al final és el que et dic, hi ha a tots els esports, en tots els partits i en totes les modalitats. Dit això, podria ser el meu especialista d'handbol. Podria. Però tampoc ho seràs. Anem a veure imatges del partit. És el segon desplaçament de la temporada de l'MGC Mútua, handbol Ribes, del sènior femení, estrenant la divisió d'Honor Plata. Recordem, en la primera va caure Cara i l'equip de Gavi Daza es van dur la victòria d'Onda per només un gol. Aquest cop, Jordi, en una pista molt més consolidada, amb més experiència, el Sant Vicenç és un equip que ja sap què és competir en aquesta categoria nacional bastant abans que les ribetanes, que recordem, tots just estan debutant, van imposar aquesta superioritat i van acabar guanyant per aquest clap 27-20. Sí que és cert que l'equip és més experimentat, però sí que és veritat que no havia començat bé aquest handbol Sant Vicenç, amb dues derrotes en les dues primeres jornades, i per tant era una pista on les ribetanes, doncs per què no, podien mirar d'aprofitar aquest mal moment o aquest mal inici del rival per intentar sumar una nova victòria. És també aquell tram tan inicial de temporada que no és el mateix que els dos partits els hagi jugat contra els futurs campió i subcampió, que ho hagis fet contra equips de mitja taula, i com encara no hem ubicat a la gent al seu lloc, doncs encara et pot donar aquesta impressió, no? Encara no ha guanyat el Sant Vicenç. Va, a veure si el Ribes es posa 2-1, dues victòries, una derrota, i amb les dues victòries fora de casa. No va ser el cas. És veritat que el partit està força més igualat del que diu el més 7 final. M'explico. En la primera meitat, el barem és un gol a favor del Sant Vicenç, un parell de gols a favor del Sant Vicenç. Fins als últims 5 minuts de primera part, el parcial, com a molt, havia anat a dos golets i més o menys l'havia estabilitzat bé l'handbol Ribes allà, però sí que és veritat que ja hi ha una primera premuda d'accelerador de les locals abans del descans, que ja fan que marxin amb 15-10 a la mitja part, i després també és cert que quan arrenques la segona meitat i vens d'aquelles t'han fet un strip, és important els primers minuts d'aquesta segona meitat, perquè si aquest més 5 torna a ser un més 2 perquè tu fas un parcial a favor, doncs el partit està allà competit. Clar, si és a la inversa, no? Si te'l tornen a fer elles, doncs directament el partit pot quedar mig decidit, i és el que passa, que aquests 7 gols, Jordi, de fet, del marcador final, els agafen superaviat a la segona part. Sí, només començar i es posen amb aquest 18-11, que és aquest parcial de 7, i a partir d'aquí és cert que el Ribes, doncs, va intentant entrar dins del partit, però gairebé sempre hi ha aquesta diferència de 7, 6, 5 gols, gairebé mai es baixen els 5 gols de diferència, i això fa que aquest conjunt d'aquest handbol Ribes mai s'apropi, no acabi d'apropar-se mai al marcador. D'entre les anotadores, d'entre els noms propis, bona posada en escena de dues jugadores que han de dur el pes ofensiu d'aquest equip, com són Anna Hernández i també Camila Rolón, i després segueix la inspiració des de l'extrem d'una de les noves incorporacions de l'ex del Gavà, d'Aina Gallard. Per tant, segueix plantant les bases l'equip de Gavi Daza per aprendre, sobretot aprendre i tirar quilòmetres en aquesta categoria, que recordem és la tercera màxima categoria de tot l'handbol. Hi ha una primera divisió que és la Lliga Guerreres, crec que se'n diu així, i després hi ha la Divisió d'Honor Or
i la divisió d'honor plata. Estem parlant del tercer esglaó de l'handbol estatal. Recordem que el Ribas té jugadores que ja aquest estiu han estat preteses per diversos equips de categoria superior, alguna fins i tot que ha debutat a la màxima categoria, com per exemple la portera Paula Simó, una ribetana que es va formar a l'handbol Ribas i que va passar per l'handbol, pel CAC 7 Granollers, i que això té el mèrit del conjunt de Daza aquest estiu haver pogut retenir, no?, sobretot aquestes peces tan cobejades, per mirar d'aprendre i d'evolucionar en aquesta categoria. I que al final, el que tu deies, hem de recordar on estan i hem de recordar que és dels pocs equips de la comarca que està en categoria estatal. Per tant, doncs, bones notícies i bon resultat d'aquest handbol Ribas, que la setmana que ve té un partit complicat contra l'Oar Gràcia. Bueno, un partit molt exigent, venir a jugar a Sant Vicenç sempre és una pista molt complicada, un equip molt, molt consolidat a la Lliga Plata, i per nosaltres era la nostra primera experiència a Plata. Per tant, nosaltres veníem a veure si podíem sumar dos punts, però si no, aprendre i a construir l'equip i a veure si a poc ens anem consolidant a la categoria. Doncs a poc anar consolidant aquesta categoria i, com dèiem, un proper partit contra l'Oar Gràcia de Sabadell, que jugarà a casa aquest dissabte al vespre, i on l'Oar Gràcia, doncs, ha començat bé, dues victòries, només una derrota. Ve de perdre. Ara ve de perdre. Era un dels dos equips que havia guanyat els dos primers partits. Ara ja només queda un invicte. Ara miro la classificació, que és aquest Mislata, que ha guanyat els tres partits de les tres primeres jornades, però l'Oar Gràcia, i a més, per nom, estem parlant de... Aquí sí, estem parlant de bressols, de l'handbol català. És un autèntic clàssic. Té jugadores que, fins i tot algunes de les quals, han anat a preseleccions estatals. Per tant, estem parlant d'un equipàs que al final és el gran premi que té aquest handbol Ribas aquesta temporada, que és cobejar-se amb tots aquests equips, amb alguns dels planters de major nivell de tot el país, i després també amb jugadores que, ja sigui perquè ho han fet en el seu moment de prenc, o al revés, perquè són molt joves i algunes fins i tot vinculant, ja saben que és tastar l'handbol d'elit i categories estatals sub-21, sub-19, etc. Després, pel futur immediat, li queden Levante, o li vindrien anar a visitar el Levante i el Gavà, que ara mateix són els dos rivals que hi ha per sota els Ribas en aquesta classificació. Molt bé, evidentment, tiro jo el tòpic, ja el dic jo, així no et llenço punyals, que és no hi arriba el petit en aquesta categoria, i mai millor dit. Passem al sènior masculí d'aquest MGC Mútua amb el Ribas, perquè en aquest cas són dues victòries en tres partits. És el que du l'equip ribetà, la darrera, aquesta, de la qual ja en veiem imatges, va ser contra el Canovelles i també amb un partit molt sòlid dels locals. Molt, molt sòlid, 29-23 davant del Canovelles, i amb una primera meitat molt treballada, perquè sí que és cert que pràcticament sempre els ribetans, doncs, van portar la veu cantant i van estar, doncs, per davant el marcador, per un, dos, tres gols fins i tot per davant el marcador, però hi ha un moment ben bé a l'equador de la primera meitat on el Canovelles es posa de nou dins del partit, aconsegueix de nou empatar, i és llavors quan l'handbol Ribas, doncs, ha de reaccionar i mirar de tornar a tirar el partit amb endavant, i per sort, ja abans del descans, ja va tenir un avantatge de 3 golets, 12-9. 12-9, així s'arriba a la mitja part, amb una primera meitat on sobretot va ser molt protagonista Joan Pere Noguero. Ja l'hem vist fer un parell de gols. Fixa't, és aquest extrem que surt absolutament fletxat i que acaba finalitzant algunes de les accions defensives, perquè l'handbol corre, els contraatacs són fonamentals, com també en molts altres esports, però aquí una bona defensa, una aturada important del porter, i sobretot quan es llencen les fletxes a la contra, a vegades signifiquen gols sense la defensa rival formada. Per tant, evidentment, no són gols gratuïts, s'han de fer, igual que també des del 7 metres, com aquest que tornava a notar el mateix jugador, però sí que és cert que, evidentment, moltes més vegades del que passa en altres esports, una bona defensa pot desencadenar precisament en això, no? En gols. El Ribas, que agafava aquests 3 gols que dius al descans, i una miqueta, com havíem parlat en l'anterior partit del sènior femení, aquí, per això, el Ribas exerceix d'equip favorit, perquè ens entenguem, i el primer que fa, només arrencar la segona meitat, ja és endosar un parcial, agafar 7 gols d'avantatge, 5-7 gols d'avantatge, i a partir
partir d'aquí fins al final, partit sentenciat i la victòria que ja no volava d'aquest pavelló poliesportiu ribetà. Un embol Ribes que, com dèiem, va començar amb una victòria a casa també de Tova davant del Sant Llorenç. Va guanyar 11 gols el dia que debutava en aquesta primera catalana. És cert que va perdre després a pista del Sant Joan d'Espí bé, però el segon partit a casa l'ha tornat a resoldre amb molt bona nota, més 6. Sí, amb aquest 29-23, i la setmana que ve que torna a jugar a casa contra el Sant Esteve Sesrovires B. Per tant, un altre partit a casa, un Sant Esteve Sesrovires B que està a la part baixa, que ve de guanyar dos derrotes i una victòria, la que tot just acaba d'aconseguir aquest Sant Esteve Sesrovires B, i a mirar aquest embol Ribes, que ara mateix és quart, d'anar pujant a la classificació i consolidant-se en aquesta part alta. Hem vist a la banqueta Guillem Molner, Genís Soler, són el duet de tècnics que comanden aquest embol Ribes, que també vol mirar de seguir fent passos de gegants, en aquest cas consolidar-se en la primera catalana. Ara que el veig encaixar un gol, però abans l'hem vist fer algunes aturades, bon partit també de la porteria ribetana, anàvem veient l'Eric Lubiano, i com dèiem, entre els màxims anotadors, doncs els clàssics, Joan Pere Noguero, molt bé també des del central el Pol Fernández, que va acabar amb 5 gols, i després, doncs el que dèiem, partit completíssim d'aquest embol Ribes, d'aquest MGC Mútua embol Ribes davant del Canovelles, segona victòria en 3 partits. I a seguir així, a seguir sumant, i com dèiem, a mirar de consolidar aquesta primera catalana, que al final doncs, és una categoria ja molt, molt alta, per sobre només hi ha Lliga Catalana pel conjunt ribetà. Recordem que el Canovelles no havia guanyat, per tant, és veritat que eren uns punts que els locals ja no volien fer volar del seu poliesportiu, però després, evidentment, s'havia de guanyar. I més, no hi arriba el patí, correcte, no cal que m'ho diguis. I més en una primera meitat on el Canovelles havia replicat molt més, no?, del que potser algun podria esperar. Bona victòria, el Ribes està a zona alta. 2 triomfs en 3 jornades. Volies dir tu, el no hi arriba el petit? O... Sí, t'ho anava a dir abans, però ja t'ho has dit tu. Ja et conec, com si t'hagués parit, exacte. Doncs ja m'ho he dit, ja m'ho he dit jo. Saltem al bàsquet o vols fer algun apunt més? No, saltem al bàsquet, que tenim una setmana completeta. Sí, anem amb els marcadors, Supercopa, perquè arrenquem amb molt bones notícies. Ha arribat a la tercera, la vençuda, primera victòria del Club Bàsquet Samà de l'Interesport Olària, que entrena Òscar Andreu, 53-59, a pista del Prat. Partit molt, molt, molt treballat de les samistes i que va acabar enduent-se la primera victòria del curs. En una jornada on, a més, Cerdanyola 45, Igualada 58, Granollers 40, Manet 52, Manresa 60, Joventut l'Hospitalet 51, sobre el paper, i és cert que acaba de començar, era un dels partits on s'enfrontaven dos dels grans cocos que té aquesta temporada la categoria, Tarragona Bàsquet 49, Premià 53, Roser 41, Femení Sant Adrià 43, Joventut les Corts 50, CC 72. La classificació, Jordi, la tenim exactament així. Sí, doncs encara no han perdut ni Draft Gramenet ni Bàsquet Femení Manresa, els dos amb 3 victòries en 3 partits. Després, molts equips amb aquest 2-1, hem d'anar a buscar el Samà a la part baixa, amb una victòria i 2 derrotes en 3 partits. Fixa't que o el Samà o el Prat haguessin tancat la classificació aquest cap de setmana, depenent de com caigués la cosa el Joan Busquets, del Prat de Llobregat. Va acabar bé pels interessos de les d'Òscar Andreu, que ja s'han estrenat, que ja han pogut trencar aquella ratxa que arrossegaven del final de la campanya anterior, on semblava que la cosa no. Per cert, un Samà que va decidir des del triple, l'encert en l'últim quart va ser absolutament fonamental. A part, sí, Vinyet Noguero va enxufar, Julià Barlet també, però amb el factor sorpresa, el factor X, amb Laura Mateos ficant 2 triples en la sentència del partit, i a partir d'aquí van fer el pas endavant que el Prat ja no va saber igualar. Com et deia, Manresa i Joventut l'Hospitalet estaven comandant la classificació amb 2 victòries i encara no havien perdut, d'aquí que destaquéssim aquest gran partit. I per cert, a l'altra banda, el Roser l'any passat gairebé no va perdre ni un sol partit aquesta temporada, perquè la Supercopa catalana té aquesta cosa, la Supercopa Catalunya té aquesta cosa, també li està costant. Tots els equips han fet un pas endavant, la majoria dels quals s'han reforçat amb jugadores fins i tot amb experiència a Lliga Femenina 2, i això fa que la categoria, així com l'any passat estava un palet descafeinada, aquest any sigui realment un espectacle. És molt dura, i el Samà haurà de treballar de valent per mirar de conservar-la, perquè ja s'ha creat de nou, molts
equips ja els coneixia, però com tu bé dius, s'han reforçat molt i serà difícil. Saps que no ha coincidit encara? Victòria dels dos sèniors del Samà, primer perquè el masculí va començar una setmana més tard, i després perquè de moment s'han intercanviat els papers. Què vol dir això? Doncs que marcadors de la jornada Copa Catalunya, el bàsquet Samà masculí va perdre a pista del Sant Nicolau, 76-66. És la primera desfeta en dues jornades, una i una, la resta de marcadors. Àguiles 71, Tecla Sala 76, Collblanc 74, Natació Tàrrega 59, Castellbisbal 57, Mir 55, Sant Boi 80, Badruna Gràcia 78, Grup Barna 76, Tarragona B 58, el CBT és el proper rival dels samistes, i el Grup Barna l'anterior. Per tant, s'enfrontaven a aquesta mena de sambits de calendari que els van fer els d'Adri Pinyo i el Lluços de Gràcia, que va perdre a casa davant del Prat 51-61. A la classificació, encara per estrenar-se, un parell d'equips, i en ple de victòries un altre parell. Sí, Prat i Tecla Sala, que ho han guanyat tot, i per baix el CBT i l'Àguiles, que encara no saben el que és guanyar. El Samà el tenim amb aquesta zona mitja, amb tants equips que tenen una victòria i una derrota. Apareix per classificació una miqueta més amunt perquè l'averatge és veritat que és positiu perquè la primera victòria va ser molt, molt àmplia. Més marcadors i ara comencem a veure imatges. Va, del cap de setmana de bàsquet a la primera catalana, els Monjos, que van acabar caient davant del bàsquet Sitges, 65-70. El Ribas no va jugar. Recordem que va ajornar el seu partit contra l'Esparreguera. I a primera territorial teníem derbi i va ser clarament d'aquest compte, líder de la primera territorial i fa especial bona pinta el projecte de Joan Pozo, amb alguns jugadors molt importants, ha mantingut peces que eren claus del Roquetes de les darreres temporades, com David Fernández, n'ha incorporat algunes altres, sense anar més lluny, Adrià Miró, un jugador que havia estat a primera catalana sent importantíssim en la rotació del bàsquet Ribas, i en aquest cas no hi va haver color. Més 32 pels roquetencs a pista del Club Nou Bàsquet Vilanova, també molt bona victòria, 89-77 del Samà B davant del Montpedrós, el Cubelles, i de seguida ens hi aturarem, va guanyar 6-7-6-5 al Casal B. Més marcadors, són tots aquests. A segona territorial, el grup segon, el Sitges B, que va guanyar de 2, el Casal C, 52-54, el Roquetes B, que també va guanyar, amb una diferència notable davant del Castellbisbal C, 46-69. I a tercera territorial, el grup 1, el bàsquet Sitges C, que va imposar-se en el derbi 69-30 amb el Club Nou Bàsquet Vilanova 3 i el Roquetes C, que va perdre 59-43 amb el Joventut Sant Vicenç B. I a tercera territorial, el grup tercer, no jugava el Club Nou Bàsquet Vilanova 2, sí que va jugar el Ribas B, que va pallissar el bàsquet endavant 46-70. Recordem que sense categories sols 25, etc., aquest any, en aquestes darreres categories del bàsquet català, passen això, que hi ha marcadors que són extremadament desequilibrats entre equips que tot just estan en primera etapa amateur, equips amb molt poqueta experiència fins i tot en el món del bàsquet. És a dir, si tu i jo ara creem un equip, arrencaríem en aquesta categoria, i també n'hi ha d'altres que simplement els ve de gust un projecte nou, estan amb els amics, etc., i que realment són equips molt veterans i superjugons, o fins i tot alguns que surten de júnior, perquè si tu tens un júnior potent i no tenies un sènior B, si aquest any crees el sènior B, va aquí. I per tant tens aquest júnior, potser no de preferent, però sí de bones categories, que està ara mateix. Però tot això és experiència i és covellar-se. I per experiència, la que van sumar els covellecs, marxem cap allà, primera victòria de la temporada. No havien jugat el primer dia i per tant s'estrenaven i va ser en forma de triomf, 67-65. L'equip que entrena des d'aquesta temporada, Òscar Borrego, posant punt i final a 5 anys, amb Rubén Hernández a la banqueta, canvi de cicle, per tant, a Cubelles, i com dèiem, primera victòria. Una victòria que van tenir més a prop del que es pensaven els cubellencs, però que al final van haver de guanyar, com aquell que diu, dues vegades. L'únic que no va ser bo per part del Cubelles va ser l'inici, perquè el Casal B arrenca amb un 2-9 de parcial, que ja va haver de fer apretar els cubellencs des de l'inici. Gran final de primer quart del Cubelles, que marxa fins i tot amb dos puntets d'avantatge. Una igualtat, Jordi, que es manté ben bé fins a meitat del segon quart, quan amb un tram final d'aquest segon quart, en els últims 4 minuts, el Cubelles fa un parcial important de 9-2 amb un Cristian Bevilacqua especialment inspirat, que fa que el marcador a la mitja part faci bona pinta. Però, clar, evidentment, encara quedava molt, molt per sentenciar. Sí, 29-22 en aquest segon quart, i, òbviament,
doncs el partit sembla que el tens a prop, però l'has d'acabar de tancar, i òbviament ja ho comentem, després d'aquest descans, a l'inici del tercer quart, i sobretot l'últim quart, doncs són decisius per veure si te l'endús o no. El Cubelles, que això sí, innegociable, partidàs defensiu, va fer només 12 punts en el primer quart i 10 en el segon al Casal, per tant, a la mitja part, ara ho deies, 22 punts no és res, no. I evidentment t'obre de bat a bat les portes a sumar una victòria. Important d'aquest partit, el tram final d'un tercer quart, on el Cubelles endosa un parcial de 14-2 que semblava no potser sentenciar, però sí encarrilar la victòria. Cristian Bevilacqua seguia enxufant, i a més en aquest cas se li uneix Nacho Muñoz, i com et dic, quan semblava que en el darrer quart, contemporitzant una mica i sabent jugar amb el marcador a favor, les coses anirien bé, un parcial inicial del Casal B torna a igualar les coses fins al punt que empata el partit. Sí, sí, un parcial inicial de 0-7, quan semblava que tenies el partit igualat, i es posa 54-54, i a partir d'aquí torna't a aixecar, torna a treballar i torna a mirar a tirar el partit endavant. Psicològicament és complicat, perquè diuen els experts que una remuntada no es produeix fins que et poses per davant, i el Casal s'hi posa per davant. És a dir, no només empata, sinó que en un mini intercanvi de tirs lliures aquí i d'alguna cistella allà, aleshores ja s'hi queien en comptagotes, el partit acaba facilitant que el Casal es posi per davant en un últim quart on realment va ser una explosió ofensiva per part dels dos equips. Afortunadament, després d'un petit intercanvi, el Cubelles fa dues estripades, primer amb un parcial de 4-0 i després amb un parcial de 7-0, que sí que deixen ja el partit sentenciat. Molt bé aquí també, en el moment decisiu, com Joan Pau Ferrando es carrega l'equip a les espatlles i el Cubelles acaba agafant un avantatge que ni amb l'empenta final dels vilafranquins va fer tremolar. El primer triomf de la temporada, repeteixo, en aquesta nova etapa, amb Òscar Borrego a la banqueta, 67-65. Pel que fa a la resta de marcadors, mirem més bàsquet femení, són aquests marcadors, i de seguida també ens aturem en una de les pistes. A segona catalana, el bàsquet Ribes, que va perdre 50-54 amb el Reus Deportiu B, ara en veurem imatges. A primera territorial femenina, el grup 1, el Samà B, va perdre 45-71 amb l'ASFE B, i a segona territorial, el grup 4, el Ribes B, que va perdre 30-77 en el derbi davant del Nou Bàsquet Vilanova, 59-41 va guanyar el Roquetes, el Sant Josep Obrer B, i el bàsquet Sitges, que va passar el Sant Joventut Sant Vicenç, 31-90, 61 punts de diferència. 60. Sí, 59. 59, sí, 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 és una tova en tota regla. De fet, és que et triplica, d'alguna manera et tripliquen. Per cada punt que fas tu, te'n fan 3. Bastant més ajustat va ser el partit que dèiem, precisament de segona catalana, del bàsquet Ribes, l'equip de Vicky Marcos, que encara no ha guanyat aquesta temporada, dues jornades, no passa res, però sí que és veritat que aquest cop ho van tenir a prop. D'acord, el Reus va ser millor al cap dels 40 minuts, i per tant, victòria per l'equip que durant més minuts va ser millor. Sobretot perquè en els quarts on no va haver-hi igualtat, el Reus va saber treure partit d'un atac ribetà que es va encallar. Al principi va destacar Abril Coral, aquí la veiem amb el dorsal 10, però li costava al Ribes anotar. Al final del primer quart, 8-13 ja, et quedes amb 8 punts. Hi ha un altre parcial també del Ribes, que crec que és en el tercer quart, on només en fa 7. I en definitiva el que passa és que quan al Ribes li comencen a entrar els llançaments i comença a estar ficat en el partit com per competir-lo, està massa lluny, perquè ja no li acaba de donar. Perdia de nou al final del tercer quart, havia millorat el Ribes en el segon període, molt bé Joana López també en aquest sentit. El Ribes, que des del costat positiu, bé, bona defensa. Al final, si el teu rival no et pot anotar més de 15 punts en cap període, està bé, però clar, la teva irregularitat, o anotes molt o anotes poc, fa que ho tinguis molt difícil. Sí, quan tu estàs malament en defensa, ells aconsegueixen fer igualment aquests 14 punts, 15, i en canvi, quan tu estàs també molt posat i anotes 20 punts, com és en l'últim quart, ells també te'n posen 15, per tant, fa que sempre estiguis, com tu deies,
és molt lluny al marcador i que mai puguis entrar a competir realment. Últim període de bojos, fent una miqueta a la goma, mini parcial del bàsquet Ribes, ai que ens ho creiem, ai que podem tornar-nos-hi a posar, de cop i volta reacció del Reus Deportiu, torna a marxar de 10 i quan el partit sembla sentenciat, el Ribes tira una mica d'època i bastant doncs, del talent d'anotació de Laia Rovira, que clava dos triples d'Abril Coral, que seguia més o menys sent la jugadora que veia Cistella amb més facilitat, acaba retallant i retallant, però es queda sense partit. És a dir, se li fa curt el partit en aquest intent una mica d'èpica de remuntar i d'alguna manera podríem dir que es queda a mitges. Que si hagués faltat un quart, potser sí, que hi hagués arribat a temps. També el Reus, en aquest últim període, també va notar el cansament. Estem veient la jugadora amb el doble zero, que és molt de bàsquet, que és Sofia Victoria Gelbenzu, que va ser l'autèntic butxí de les de Vicky Marcos, perquè quan estava endollada hi ha un parell de quarts on gairebé només anota ella i entre que no aconseguies tapar no, aquesta escletxa i que sobretot tampoc estaves, com dèiem, durant molts minuts massa inspirades, al final la cosa acaba com acaba, que és amb aquest 50-54, amb la sensació que has estat més a prop del que sembla, però també és veritat que d'alguna manera els que s'ho agafin pel costat bo, doncs bon esforç final del Ribes, pels que s'ho agafin de l'altre punt de vista, doncs fins i tot podríem escoltar la frase tan típica i tòpica de maquillar una mica el marcador. No? Sí, entra en això, que tu encara vols maquillar el marcador, que l'equip es relaxa, el rival, i fa que acabis amb el marcador més ajustat del que potser ha semblat al llarg de tot el partit. El proper partit de les ribetanes serà visitar el sènior B del draft Gramenet. De moment, una victòria, una derrota per les de Santa Coloma, les de Vicky i Marcos, recordem que aquest any han quedat enquadrades al grup 3 de segona catalana. No tindran derbis, perquè no els tindran, perquè recordem que la resta d'equips de la comarca estan o molt amunt, vegi Supercopa Bàsquet Samà, o bastant més avall en categories de territorial. Molt bé, doncs superada la nota, vull felicitar. Gràcies. Tobalina d'Hacendado. I avui ho deixem aquí. Algun comentari més? No, des d'aquí de desitjar una pronta recuperació a Gerard Fernández, el jugador de la Unió Esportiva Sitges B, que s'ha confirmat la fractura de clavícula amb el partit contra el Piera, que va perdre el Sitges B 1-5, on ell va marcar, i que el deixarà doncs, potser fins a principis de 2024, a principis d'any, doncs, sense jugar. Clar, seran com a mínim dos o tres mesos i clar, ja et perds el que queda. Bé, que el Nadal vagi bé, exacte, i que arrenqui amb molta força. Estem parlant d'un jugador fonamental pel Sitges B, perquè és en principi el principal estilet, màxim anotador, i un dels jugadors que Toni Salidos mirava de veritat, de reull, per poder donar un cop de mà al primer equip. Però vaja, que no passa res, que se n'en sortirà. A més, malauradament, el Gerard és un guerrer, i dic malauradament perquè ja n'ha patit alguna d'aquestes lesions desafortunades, una miqueta de llarga durada. Des d'aquí, Geri, una abraçada, recuperar-se bé, i el Sitges B, doncs, que directament que se n'oblidi del que va passar a Piera, perquè entre el marcadors, lesionats i tot això, el Villa que faci feina de psicòleg i que faci allò, tàbula rasa del que ha passat, que aprenguin dels errors, però després que... I que hi ha derbi contra el Ribes aquest diumenge. A les 12, no? A les 12. A les 12 del migdia, Sitges B, Ribes. Però això serà un altre dia que en parlarem. Avui deixem aquí. Gràcies per ser-hi. Adéu-siau, sigueu bons. Adéu, fins demà.